tràmit Conde Duque d'Olivares 2025 al supremacisme castellà. Bon dia i bona hora, senyores i senyors. Per a lliurar este tràmit tan especial, tenim en nosaltres a un ateixonat i un tant de bassa. Hola amics, avui estem molt contents d'estar aquí entre vosaltres per treure este tràmit. El supremacisme castellà. Això mateix. Tira-li. Pues bé, resulta que no fa falta ser un fatxa per ser un supremacista castellà. Ho saps? Això és Gina. Clar que sí. Anem a veure el tràmit d'enguany. Per aquí serà, per aquí serà. Llegitja tu, lletja. Paco Arnau. ¿Por qué usan pinganillos en el Congreso cuando tendrían que hablar en castellano, que es la lengua común? Es que de verdad. Hola amics, avui estem en Paco Arnau, guanyador del Premi Conde Duque d'Olivares 2025, Premi al Sí, supremacisme soy castellà. yo. Paco, explica'ns alguna cosa de com ha sorgit tot això, què és el que has fet, què és el que has dit, fill meu? D'eficacis, d'estrellats, barrafustades. Bueno, pues resulta que yo lo que pasa que lo que pienso es que charlar normal es charlar en castellà. Entonces quiero charlar en castellà. Está charlando raro, son feixistes, son malas personas. Y yo pensé igual que Ayuso y que Antonio Resines. Antonio Resines, Ayuso i jo som el mateix, som gent que pensem que les altres llengües de l'Estat s'obren i ja està, i que estan de més, que el que n'hi ha que xerrar aquí és en castellà i prou. I això de que un estat plurinacional, això què és, del Monty Python o què? Això és del Monty Python, això ni els Monty Python, tots en pingan quan podien xerrar en castellà perfectament. Veus? Mare meva, que gust m'he quedat, que pagat que estic de la meva coneixença, de la meva molta noblea i solicitud. És que sóc un intel·lectual de l'esquerra antisistema. És que, mare meva, és que sóc genial.